Ara, en segon lloc, passant seguint seguir la invitació que ens feia el doctor Filip Banks a l'aspecte filològic, hem de buscar allà on tro poden trobar alguna cosa, i per tant té la paraula el doctor Joan Maria Jaime Imoia, que és investigador del CODOLCAT i del Glossarium Mèdia de la Trinitat i eh? i que s'ha especialitzat en la influència germànica en a la terminologia del llatí medieval i del català medieval. I ens parlarà precisament dels noms comuns de Real Germànica en català. Moltes gràcies, doctor Queclas. Moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans i especialment al doctor Morant per haver-me invitat a aquest acte. Aleshores, com deia el doctor Queclas, jo us parlaré de la part més eh, filològica, eh, concretament dels noms comuns d'arrel germànica tant visigòtica, és a dir, gòtica, i frànsica en català. Per basar, per fer aquesta recerca, doncs l'he fet a partir de, del Glossarium Media Latini, vull dir, dins del projecte del Glossarium Media Latinitatis Catalonia, eh? que, que és un, un diccionari especialitzat que estudia els mots llatins i romànics documentats en fonts catalanes entre segles IX i XII. És a dir, a partir d'aquest corpus eh, doncs, llatí medieval podem fer la recerca diguem, lingüística d'aquests germanismes. Aquí teniu una imatge del, del, del glossari. I aleshores, eh, l'interès eh, d'aquest estudi del llatí medieval de Catalunya de cara al romànic eh, el veig en, en dues línies. D'una banda, eh, en aquest, aquest llatí medieval doncs, eh, podem veure traces de, del romànic, és a dir, del català preliterari. Per exemple, en la paraula frànsica, la paraula guant, doncs eh, ja tenim un, un precedent en, en, en preliterari amb guantus que remuntaria amb un frànsic guant. D'altra banda, l'interès del llatí medieval de Catalunya és fonamental per, per datar els termes catalans i ens permet avançar moltes vegades la, la cronologia que dona, per exemple, Coromines. Per exemple, per Want, com veieu a la imatge, si Coromines al seu diccionari etimològic el datava al segle XIII, nosaltres podem eh, retardar la, i avançar la, la data a l'any 915. Això és, és important ja uh, entrant més, més a fons en l'estudi de les, de les, dels germanismes, primer és interessant tenir una, una visió de, de les llengües germàniques. Uh, com veieu, es classifiquen en tres grups. El primer lloc, el nòrdic. Uh, aquí hi ha un, un aclariment lingüístic. La creu vol dir llengua morta, Llavors, el que tradicionalment es deia antic escandinau o antic nòrdic o antic islandès és el mateix i seria la, la llengua eh, antiga de la qual deriven llengües actuals com el danès, l'islandès, el noruec o el suec. Aquest constituiria el grup nòrdic. Però a nosaltres ens interessen d'una banda, el grup oriental, del qual només es conserva el gòtic, en la traducció de la Bíblia d'Ulfiles, que és del segle IV després de Crist, i en, en segon lloc ens interessa de cara al Francic doncs, el grup occidental pertanyeria al grup occidental eh, dins l'antic baix, baix alemany seria un, un dialecte diguem-ne així de l'antic baix eh, alemany que seria l'antic baix francic o el francic aquestes dues llengües són les que ens interessen per la nostra recerca per una banda el gòtic i una altra el francic el francès és una llengua morta, però en deriven d'altres, com el neerlandès o el baix alemany, que es parla en algunes zones encara d'Alemanya. L'altre aclariment lingüístic, ja el veieu, sobre llengües reconstruïdes, es posa a l'asterisc i, i llavors serà interessant de cara a la reconstrucció del protogermànic, que és l'avantpassat hipotètic de totes les llengües germàniques, i llavors també per a la reconstrucció de l'interropeu, que seria l'avantpassat del protogermànic, del llatí, del grec, etc. Això és interessant de cara al que us explicaré a continuació. Llavors, eh, voldria fer doncs, de, dos aclariments etimològics. D'una banda, sobre l'etimologia de, dels termes got i franc, com, com veieu, gòtic eh, en gòtic eh, està documentat com a gutans, que volia dir got, el poble got, i ja el trobem en, el trobem en les fonts gregues, gozoi o guzones, i en llatí com a goti o gotones. En gòtic, de fet, documentat, perquè gutans és una reconstrucció del gòtic, eh, hi ha gutciuda, que és el poble got o dels gots. I si anem a la, a la recerca diguem-ne lingüística, la reconstrucció del protogermànic ens du a un gauton o gutton, que seria l'arrel que vol dir vessar, fondre, engendrar, tot això és molt, molt hipotètic. Tenim altres testimonis de llengües modernes, com el suec o el danès, l'alemany, per exemple, el verb vessar, que és guissen, i ens porta... llavors això dona una interpretació semàntica com tribus fonadores de metall. Seria la, la, tribus forjadores d'homes. Uh, això és la, la interpretació que es fa etimològica de, de Got, però és bastant dubtosa. I pel que fa al terme franc, uh, aquí sí és més clar, mm, tenim en un germànic comú la, el terme franc, que volia dir lliure, i ens porta doncs, amb un protogermànic, doncs, de batalla, eh, uh, és a dir, atrevit, això és el que voldria dir el, el nom de, dels francs. I l'altre aclariment etimològic que trobo força important, eh, també discutible, és l'etimologia dels dos grups tradicionalment dels, dels gots, que serien d'una banda els visigots i d'una altra banda els ostrogots. Com, com, com veieu, visigot no vol dir eh, els gots de l'oest, sinó més aviat els de noble llinatge, Uh, perquè a través de l'indoeuropeu podem de posar en relació amb hueso que vol dir noble, per tant és una falsa etimologia una etimologia popular a uh, creure que, que són els, els, els gots de, de l'oest i en canvi ostrogot sí que, sí que és un terme transparent pel germànic i són els, els gots del, de l'est no? ost, com en alemany Això seria la, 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 la introducció. I aleshores, pel que fa al que, al que us explicaré, els mots comuns, primer cal fer una, una distinció eh, lingüística que és important. D'una banda... Eh, perdó. Sí, d'una banda, doncs, la classificació dels mots eh, per famílies lèxiques, que seria una classificació paradigmàtica per grups de mots que tenen una arrel comuna, com veieu, d'alberg, albergà, de banc, bancal, etc. I d'altra banda, és molt interessant l'altra classificació, més aviat sintagmàtica, per camps semàntics, és a dir, per una àrea coberta dins del domini de significació, és a dir, pels significats. Per exemple, el camp semàntic dels colors, o de les parts del cos, etc. Aleshores, ara em centraré en una sèrie de, de mots i, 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 els aniré eh, explicant. Eh, els, els, aquests camps semàntics a què em referia fa un moment, doncs, eh, els he distribuït, per exemple, per vocabulari militar, on trobeu diverses paraules. M'interessarà explicar sobretot el verb, esperons, treva, eh, de la vida domèstica com per exemple el bacó, la, el banc de la indumentària, com el guant, que de fet ja, ja n'hi he, fet, he fet referència abans, Uh, animals com per exemple l'esperver, uh, de la vida rural verd que és molt interessant, parts del cos com l'esquena, colors, és un camp semàntic molt, imp molt important de cara als germanismes, uh, i finalment també dels sentiments, com per exemple la onta. Aquí teniu un mapa així de, del, del català dins de les llengües romàniques, això és important, important tenir-ho present per, perquè treballem amb el romànic en relació amb el llatí medieval. Eh, bueno, en primer lloc, doncs, eh, interessa aquesta paraula, alberg, eh, la definició, significat el significat que teniu, edifici o lloc on una persona es troba a resguard. La família lèxica en català doncs, és aquesta, alberg, alberga, albergar, albergueria, abans ja he dit que era el camp semàntic del vocabulari militar, i el glossarium media Latinitatis Catalonia, i concretament el tenim documentat com a forma romànica en arberg i en formes ja llatinitzades a partir d'aquesta forma romànica com arbergum o albergum, amb una disimilació. Llavors, el que, el que sí que m'interessa és la part etimològica, que és l'objecte de la meva recerca, Uh, aquesta paraula és d'origen gòtic, llavors reconstruïm un, un gòtic uh, inexistent a partir de dues arrels gòtiques, doncs Hari i Bergo, uh, com veieu Hari Bergo, que és com es devia pronunciar, uh, volia dir campament, allotjament, i, i, i veiem que està format, de, està compost de, de, dues, de dues arrels. Hari, que volia exèrcit, per exemple, en alemany tenim encara Hea, com a, com a exèrcit i de l'altra banda vergo, protecció per tant és el lloc on, on, on l'exèrcit està a recer a Alemanya encara hi ha Bergen. Uh, per tant l'etimologia és molt, molt transparent si un uh, entra en el, en el germànic uh, una altra paraula aquesta per pertany al vocabulari militar també bueno, més o menys els uh, esperons i aquesta letriada, nosaltres la tenim documentada, perdó, en el glossàrium media latinitatis catalana com a esporas o esperonos, i, i l'he triada sobretot perquè, perquè veieu doncs que d'una banda eh, tenim, eh, si el gòtic dona, el gòtic espora, dona el castellà antic espuera o l'espanyol espuela, o el portuguès espora, el que ens interessa és que en català la paraula més aviat ens ha entrat d'un acusatiu plural eh, fràncic, és per uns, que ha donat aquest plural esperons. I així veiem una mica la distribució entre el gòtic i el fràncic en les llengües peninsulars. La presència del fràncic és molt important en el, en el català. Ah. Aquesta paraula treva, que és una institució medieval molt, molt important, eh, és interessant que la tenim documentada en català antic també com a tregua i no només com a treva, eh, i, justament el Glossari Media Latinitatis Catalonia la documenta com a tregua o tregua, vull dir que es pronuncia pràcticament igual, però la grafia és, és força rellevant, eh, Aleshores tenim una, una doble etimologia per la paraula diguem-ne tregua, tenim el gòtic trigua, que es devia pronunciar així, el significat també és el mateix, pràcticament tractat o aliança, és el mateix perquè remeten a un protogermànic. Proto I d'altra banda, la paraula treva, que és la, la que ha donat més aviat el català actual, seria de, del frànsic treua, que volia dir fidelitat. Sobre això, Joan Coromines, amb el seu diccionari etimològic de la llengua catalana, eh, fa una apreciació, diu que la, la forma gòtica tricua no va mancar de deixar algun rastre en terra catalana, com és natural. S'observa que en les fonts en baix llatí, suposem que és llatí medieval, i també en temps quasi només arcaics, algunes de catalanes, molts subjectes a la influència sàvia del baix llatí. És a dir, ell va, va dient que en el fons eh, no és important la, la, la forma tregua amb G, per entendre'ns, si puc tirar enrere, però, però nosaltres hem, hem descobert que, que no és del tot cert el que, que s'afirma, sinó que sí que tenia una presència important la forma gòtica, tot i que al final doncs, eh, ha prevalgut la forma fràncica. Per això hem trobat rellevant doncs, parlar d'aquest exemple. Continuant amb uns altres exemples, eh, Bacó, aquesta paraula ja pertany al camp de l'alimentació, la trobem documentada en llatí medieval com a Baco o Bacó, potser es pronunciava ja a la, a la catalana, eh, i l'etimologia és bastant clara del fràncic Bacó, pernil, penca de porc, cancel·lada. Vull dir, una paraula que ha evolucionat poc. Eh, una paraula també molt important per, per tota la Romània i, i, i d'origen germànic és el banc, eh, la família semàntica, ai, la família lèxica, perdó, doncs banc, bancal, també és de la vida domèstica, així veiem que hi ha moltes paraules del món germànic que van entrar en, en el vocabulari comú de la, de la vida quotidiana, uh, i aquesta paraula no podem uh, no hem pogut escatir si és, si és gòtica o, fràncica i per tant la remetem a un germànic comú, banc que és una paraula doncs, que apareix en la majoria de llengües uh, romàniques d'una banda i germàniques també. L'esperver és un ocell i per tant l'únic que al glossàrium més aviat trobem la forma esperguerus, probablement el cuidador d'espervers. En tot cas és una paraula relacionada amb aquest ocell que també, novament, és d'origen fràncic, esperguari, que donaria un, un romànic esperbaire amb una metàtesi, i al final el català és per bé, està a la base de, de, de la forma catalana, és per bé. El terme conrear, trobem que és, és, aquest és molt, molt interessant, eh, pertany al camp semàntic de la vida rural, el trobem documentat en, en el glossàrium com a conredare, i concretament l'exemple és molt interessant, conredare corpus de vestitu, vestir un cadàver, o bé també la forma, el substantiu conredum, provisió, forniment, que, que dona, està bastant relacionada amb l'etimologia gòtica. Per tant, ten, aquí aquesta paraula és molt interessant des del punt de vista eh, lèxic, perquè es tracta d'un calc eh, a partir del gòtic eh, ga, ret, an, ga seria el prefix, ret és l'exema, l'arrel, la i an seria el sufix d'infinitiu, és a dir, eh, pla, en, en gòtic la formació es garre i en llatí medieval i en conseqüència en català el que s'ha fet és un, un calc lèxic perquè la forma ga dona con com a prefix eh, l'únic realment que es manté és l'arrel germànica red i ara doncs, s'adapta a l'infinitiu llatí i, i, i l'arrel com, com veieu gòtica és red és una arrel reconstruïda que vol dir provisió, per tant, tot quadra molt bé. És molt interessant com a exemple de, de calc lèxic. I és una paraula clarament gòtica i, i bastant freqüent en la nostra vida quotidiana, el no? conreu, conrear. Una altra paraula interessant és l'esquena, que seria, com abans he dit, hi ha paraules referents a la, al cos. No? El glossàrium el trobem com a, com a esquena Uh, però en sentit metafòric, referit a la muntanya, no? l'esquena d'una muntanya. I aquesta paraula és d'origen frànsic, no presenta cap complicació fonètica per explicar-ne l'etimologia. Uh, veiem, en frànsic seria esquina, espinada, columna vertebral, i nosaltres la trobem doncs, en el glossari com, com a com a esquena de la muntanya, però és l'etimologia d'espinada, no? de columna vertebral, la mateixa. Un color molt interessant és el blanc que trobem bueno, tenim aquí tota la família lèxica, blanc, blanquejar. El trobem documentat com a blancus o blancardo, blancarius, però l'interessant de blancus és que té el significat primigeni de de brillant, referit als metalls, per exemple, les armes blanques. Doncs venen d'aquí, a en germànic comú ja volia dir blanc, eh, brillant, blanc, per exemple, en alemany, blanc, o en antic anglès, tenim aquest exemple, però eh, volia dir més aviat eh, brillant i no, i no blanc. I, i, i en canvi, eh, en català, doncs, eh, la paraula alp, doncs, eh, la, la paraula llatina, diguem-ne, ha, ha quedat restringida a un altre, a un altre terreny I, i, en i en romanès. Eh? La paraula llatina albus només la, la podem resseguir en, aquests, en aquestes llengües, però la, la que ha donat blanc amb el significat del color ve del, del germànic que volia dir brillant. Llavors, la, un altre color molt interessant és el color blau, eh, el trobem documentat com a blaus o blau, i, i clarament és, és frànsic, per exemple, això la prova ens ho dona l'alemany, blau, l'anglès, blu, eh, i el tenim en el, en el català, en l'occitana, francès, l'italià, però en canvi el castellà o el portuguès, és a dir, l'altra àrea de, de, de la península ibèrica, diguem-ne l'Iberorromània, eh, l'han agafat del, del, de l'àrab, però l'àrab en el fons el va agafar del persa. I en canvi en romanès és força interessant que albastro eh, ve a partir d'una forma de llatí popular o vulgar albaster i remet a aquest albus, és a dir, aquí veiem un, una connexió entre el blanc i el blau en algunes àrees laterals de la, de la Romània. Eh, una paraula molt interessant referida als sentiments és la, la onta que volia dir vergonya, deshonor la tenim en frànsic devia sonar una cosa així com a onitha o onta eh, i no presenta cap problema el problema és que en català contemporani no l'hem conservada en francès onta sí i en català, en català medieval està, està documentada el, el diccionari en coromines la, la recull també i finalment Uh, hem trobat interessant parlar d'un verb, hi ha diversos verbs que, que han entrat en el, en, el, en el català a través de, de la, del germànic. Eh, uh, aquest també podríem dir-ho que és, considerar-lo de, del vocabulari militar I, i, el trobem documentat com a guidare o giar, hi, hi ha una forma pràcticament o guiar, en el fons tenim la forma romànica ja documentada en, en llatí medieval i aquí i hi ha un guidamentum, clarament hi ha una llatinització de, del, del terme romànic. Eh, es tracta d'un gotisme, és a dir, un visigotisme, eh, a partir de guida, guia, i com veieu porta el prefix ga que hem trobat en, en Garredan, en Conreà, doncs Ga Guidan, ajuntar-se, acompanyar, guiar. Uh, per tant, com a, com a conclusió uh, observem que la influència del, del, del superestat germànic en el, en, el, en el català en el llatí medieval de Catalunya i en conseqüència en el català és, és molt alta comparat amb altres llengües de la romàniques de la península ibèrica i hem pogut constatar que aproximadament, si hi ha un 20% d'origen gòtic en canvi, eh, el volum de, de germanismes d'origen francí que és és molt més gran, un 80%. Així mateix, eh, s'observa que en, en castellà o en portuguès la presència de paraules d'origen gòtic a vegades és superior a la presència en el nostre en el català, mentre que aquí predomina el frànsic. Això és una conclusió. Moltes gràcies.